Bona tarda, com esteu? Aquesta setmana estem començant la 6a temporada de Divendres i no hi faltarà un dels nostres grans col·laboradors gairebé des del primer dia. Perquè diuen que la crisi comença a dissipar-se, però l'economia segur que continuarà generant molts titulars que caldrà interpretar. Com per exemple aquest d'avui. El Banc Central Europeu ha baixat els tipus d'interès al mínim històric per reactivar l'economia. És un bon dia perquè torni a Divendres el nostre economista de capçalera, el Xavier Sala i Martín. Bona tarda, Xavier. Hola, bona tarda. Bona tarda, Tian. Bona tarda. Xavier, ha anat bé l'estiu? Molt bé l'estiu. Sí. Has treballat, perquè el Xavier Sala i Martín torna a la temporada amb aquest nou llibre sota el braç, un llibre que es titula És l'hora dels adeus? Una pregunta que ara ens explicarà si té resposta. A 2:15 del vespre d'avui, a l'Escola Sunion de Barcelona, el presenta, però ens faràs una mica de presentació aquí per vosaltres, exclusiva, eh? Sí. Molt bé. És un llibre, suposo, que per donar arguments, per donar resposta a aquesta pregunta, no? De si és l'hora dels adeus. O tu la contestes ja? Sí, jo la contesto al final. Bàsicament el llibre té dues parts. La primera part és una descripció de com estem. Ara estem dins d'Espanya, doncs quina és la nostra situació econòmica i explico que hi ha molts problemes, a ningú se li escapa, tothom sap que tenim problemes de molts tipus, però sobretot tenim problemes de caire econòmic. La Generalitat és insolvent, la Generalitat no pot demanar prestat, ningú li presta perquè el sistema que té de finançar-se, l'actual sistema de finançament, doncs porten els mercats a pensar que no tindrà prou ingressos per poder retornar els calés, cosa que és estratosfèrica, donada la enorme quantitat d'impostos que paguem els catalans. Un s'hauria de preguntar, escolta'm, si paguem tants impostos i som de les regions més riques d'Espanya i a sobre tenim els impostos més elevats, com és que la Generalitat, que només té un deute de 32% del PIB, 32, que seria, si fos independent amb aquest deute, seria dels deutes més baixos d'Europa, com és que ningú li presta? L'única resposta possible és que els ingressos que té la Generalitat no són suficients. El sistema de finançament no funciona. Però no només això, no funciona el sistema educatiu, a ningú se li escapa que ara mateix els nostres joves, els que acaben la universitat, els que acaben l'educació secundària, els que acaben la formació professional, tenen unes taxes d'atur estratosfèriques. Jo sempre he dit, el fracàs escolar no és el que diu la consellera d'Educació. Ells diuen que el fracàs escolar són la gent que no acaba l'escola, o així és com ho comptabilitzen. Des del meu punt de vista, el fracàs escolar és els que acaben l'escola. Els que acaben l'escola, els que han fet els deures, els que han tret matrícules d'honor, els que han estudiat, els que han fet el que diuen els pares, el que han fet el que diuen els professors, aquests nens estan a l'atur. I això és un veritable fracàs del sistema escolar, el fracàs escolar. A ningú se li escapa que el sistema econòmic que tenim dona premi no a les empreses, com passa a altres països, a les empreses que inventen grans coses. Als Estats Units, per exemple, t'inventes l'iPhone, doncs, escolta'm, et fas ric. Inventes Facebook, et fas ric. Les grans empreses espanyoles, amb algunes excepcions, Grífols és una excepció, Zara és una excepció, excepcions que tendeixen a situar-se a la perifèria d'Espanya, però les grans empreses espanyoles viuen del BOE, del Boletín Oficial del Estado, és a dir, tenen un sistema econòmic que l'economista César Molines qualifica de capitalismo castizo, de gent que guanya calés a base d'estar a prop del govern. Van al palco del Santiago Bernabéu, fan contactes i a partir d'aquí surten obres públiques, grans contractes, grans concessions, més o menys el que passava a l'Amèrica Llatina medieval, que el rei donava una concessió, feia virrei, i tu eres el que explotaves les mines o explotaves en els indis. Doncs això més o menys segueix passant igual que passava llavors. És a dir, tot això és la situació en la que estem ara, en la qual també hi ha una situació institucionalment problemàtica. A ningú se li escapa que tenim casos d'enorme corrupció, tenim casos d'evasió fiscal, tenim casos que van des del rei fins a l'últim ciutadà, passant darrerament pel Jordi Pujol, o per la família del Jordi Pujol. Tot això, tot aquest, diguem,
caos institucional que tenim, el descrèdit absolut de la política, descrèdit absolut de la família real, descrèdit absolut del sistema judicial, que sembla que no dona la impressió que imparteixi justícia, sinó més aviat, diguem, hi ha els jutges d'un partit, els jutges de l'altre, el ministre que fa servir la justícia per obtenir... Tot això és un caos, però tot això és la situació que tenim. I, per tant, la primera part del llibre es dedica a una radiografia. Fer una radiografia de com estem. Dins d'Espanya estem així. Podríem estar diferent? Potser sí, però estem així. I, òbviament, tot això aporto dades, dades de com va l'atur, com va el PIB, com va les finances, tot està, diguem, quantificat. La segona part del llibre, em pregunto, i si marxem què? Que és una de les preguntes que es fa tothom, i sobretot amb la idea de que la gent prengui, diguem, sigui capaç de prendre una decisió. Votar sí, votar no, no sé, que la gent agafi consciència de que algun dia s'haurà de manifestar, vull dir votar, haurà de decidir, i aleshores jo l'ajudo. Quan parlem de prendre decisions, les facultats d'economia, el que s'anomena teoria de decisions, bàsicament ens ensenya a dir, escolta'm, hem de comparar el que tindrem si fem A amb el que tindrem si fem B. No n'hi ha prou amb dir, escolta'm, A serà fantàstic, perquè si A serà fantàstic, però B encara és més fantàstic, és una mala idea. I tampoc n'hi ha prou amb dir A serà dolent, perquè si B és encara més dolent, doncs A és una bona idea. És a dir, s'ha de comparar les dues alternatives. Per això, a la primera part del llibre, parlo de com estem a Espanya, perquè la comparació ha de ser com estem. I també emfatitzo que la decisió, diguem, el que poses a la balança de decidir si a favor o en contra de l'un o l'altre, no només són factors econòmics. Ens anirà millor l'economia, tindrem un atur més baix, tindrem pensions més altes o més baixes. Tot això és molt important i tot això ho explico al llibre. Però també és normal i és acceptable que la gent posi factors sentimentals. Hi ha gent que pot dir, escolta'm, jo miro l'economia, jo ja entenc que ens anirà millor si som independents, però els meus lligams sentimentals, potser perquè jo vinc d'Espanya o perquè estic casat amb algú d'Espanya o perquè m'agrada ser espanyol, m'és igual, cadascú té les seves causes, els seus sentiments, doncs, escolta'm, l'economia no em compensa. I, per tant, prefereixo seguir sent Espanya. Això és perfectament legítim, com també és perfectament legítim el contrari. Escolta'm, serà un desastre, pot ser un desastre econòmic si som independents, però, escolta'm, m'és igual. Jo ja m'he emprenyat, això que surti el Montoro i el Margallo cada matí insultant, això jo no passo per aquí, només per treure'm els de sobre ja votaré que sí. Això és raonable. Clar, tots aquests factors sentimentals són individuals, cadascú té els seus, i per tant jo no en puc parlar, cadascú els avaluarà. Aleshores el que hem de fer és agafem els factors econòmics, que seran per tots, aquests factors econòmics, i aleshores cadascú que agafi la conclusió aquesta econòmica, que l'assumi en la seva situació personal, amb el seu feeling personal, i a partir d'aquí podrà prendre una decisió. Aleshores, el que més m'agrada emfatitzar al llarg del llibre, i ho enfatitzo dotzenes de vegades, és que si som independents, dotzenes de vegades perquè la gent pregunta, i què farem, i com serà això, i com serà allò. El que és molt important entendre és que serem un país normal. Normal. Si som independents, serem un país normal, com Holanda, com Suïssa, com Portugal, com Suècia, i com tots els països normals, doncs votarem uns partits polítics que prendran unes decisions i, per tant, el país el formarem a través d'aquestes decisions. Els nostres empresaris decidiran invertir o bé fent fuets, o bé fent turisme, o bé fent aplicacions electròniques,
No ho sabem, els empresaris decidiran, els treballadors decidiran, els estudiants decidiran què estudiaran, els polítics decidiran si posen més impostos, menys impostos, i com a país normal, entre tots, doncs decidirem quins seran els nostres sectors de futur, quins seran els nostres impostos, si escollim governs d'esquerres tindrem polítiques d'esquerres, si escollim partits de dretes tindrem polítiques de dretes, igual que Holanda, igual que Suïssa. I per tant, això el que vol dir és que ni la gent que ens diu això serà el paradís segur, ni la gent que ens diu que això serà un desastre per los siglos de los siglos, cap d'aquesta gent té raó. No en tenim ni idea de com serà. Serà com decidim nosaltres que serà, entens? I si decidim, per exemple, crear les institucions similars a les que té Suïssa, doncs serem el país més competitiu del món, com Suïssa. Suïssa és un país que té més o menys la mateixa àrea que Catalunya, 40.000 quilòmetres quadrats, més o menys la mateixa població de Catalunya, 6 milions de ciutadans. Per tant, és un país similar. Podríem acabar com Suïssa, però hem de fer el mateix que Suïssa. Hem de treballar com Suïssa, hem de tenir sectors punta o no punta. Fixa la quantitat de productes que coneixem de Suïssa. Productes que podem dir, escolta, en Suïssa, la llet suïssa, la xocolata suïssa, la banca suïssa, les muntanyes per esquiar a Suïssa, els rellotges suïssos, fins i tot les estúpides navalletes aquelles vermelles que estan a tot arreu. Fins i tot venen navalletes aquella gent. O sigui, mira la quantitat de productes que es coneixen a tot el món i compara, per exemple, amb la quantitat de productes espanyols. Espanya és un país molt més gran. Tu ves per la Xina, ves per Àsia, ves per Estats Units i mira, pregunta-li a la gent, què coneix vostè d'Espanya? Si preguntes coses a Suïssa, coneixeran formatges, coneixeran tot això que us acabo de dir. I a Espanya no. Per tant, si decidim fer com els suïssos, doncs tindrem resultats suïssos, però podríem decidir seguir polítiques com Portugal, que és un altre país petit i que és molt més pobre, no només més pobre que Catalunya, sinó que és més pobre que Espanya. Escolta'm, no sabem què triarem. El que sí que, diguem, el que faig al llarg del llibre és parlar de coses com podrien ser, per exemple, com crec jo que hauríem de fer el sistema educatiu per no tenir el problema aquest, de que el 56% dels nostres joves estan a l'atur, 65% dels joves de menys de 19 anys, cuidado, una bestiesa de gent, de joves que estan a l'atur, malgrat que han acabat el sistema educatiu. Parlo de com hauria de ser el sistema judicial, parlo de com jo crec, no com serà, jo no sé com serà, ja ho he confessat, serà com vulgui la gent quan voti, però com jo ho faria per ser més aviat que amb Suïssa i no pas com Portugal. I aquesta és, bàsicament, la segona part del llibre. El que sí que hi hauria, en tot cas, per això seria que les decisions es prendrien des d'aquí. És a dir, ara hi ha una sèrie de decisions que des que tu recordes el llibre, des que Felip II va decidir posar la capital a un lloc molt estrany, que és Madrid, no dic en cap mena de prejudici, senzillament és que era estrany posar la capital a Madrid. Totes les decisions s'han pres allà i totes les infraestructures s'han pres en funció d'on està la capital d'Espanya. Exacte. Un dels problemes de ser part d'Espanya és que les nostres preferències, el que a nosaltres ens convé, sovint és diferent del que el convé als espanyols, de les seves preferències. I clar, si nosaltres formem part d'Espanya i decidim per majoria, doncs nosaltres sempre perdrem. Nosaltres només tenim 16% dels vots, ells tenen 84%. Per tant, sempre que escollim un govern, sempre guanyaran ells i faran les infraestructures que els convenen amb ells. I com que les seves preferències són diferents, doncs escolliran coses que no ens convenen, que van en contra de les nostres preferències. I això ho dic, fixa't que jo no he dit, ni dic, ni diré que els espanyols són dolents, ni que ho fan expressament, no és que estiguin tot el dia pensant com fer mal a Catalunya, no. Simplement ells tenen unes preferències diferents i com que són majoria, les apliquen i això ens perjudica. Un exemple claríssim que tots coneixem és el del català. Els catalans hem notat que el sistema d'immersió lingüística ens convé, ens va bé. Quan jo era petit, en els barris, diguem, a l'entorn de Sabadell, hi havia dues comunitats absolutament segregades.
els catalans i els que en aquell moment estaven venint, o just acabaven de venir als anys 50, és a dir, feia uns anys que acabaven d'arribar, i estaven totalment separats. Ells parlaven una llengua, nosaltres parlàvem una altra, anàvem a discoteques diferents, jugàvem lligues de futbol diferents, era totalment segregat. Una generació després, gràcies a la immersió lingüística, els fills d'uns i els fills d'altres, ara són estudiants meus a la Pompeu Fabra, i escolta'm, i no saps qui és qui? Són idèntics. En una generació s'ha integrat una migració massiva. Països com França, com Anglaterra i fins i tot com els Estats Units, els hi costa moltíssim integrar la gent. Els hi costa generacions. Els hispans de Nova York, escolta'm, són hispans i els fills dels hispans són hispans. Això aquí no ha passat. I, per tant, això és un actiu que els catalans pensem que és molt nostre i el volem mantenir. Però a ningú se li escapa que ara ha vingut el senyor Wert, fa una nova llei d'educació i diu que això s'ha acabat, que ara la immersió lingüística desapareix, que si l'estudiant vol doncs podrà fer les classes en espanyol, el qual permetrà una altra vegada segregar. Si la gent d'algun barri tots volen seguir les classes en castellà, doncs serà en castellà, els altres en català, i tornarem a separar el que ja estava unit. Per tant, diguem, a nosaltres ens interessa una cosa, a ell li interessa una altra, a ell li interessa que tot el món habla espanyol, fixa't que són diferents, no és que ell sigui dolent, ell té unes preferències, ell vol que s'habli espanyol, i és legítim, igual que els finesos volen que es parli finès a les escoles, a Finlàndia no es parla espanyol a les escoles, es parla finès, doncs, escolta'm, tenen tot el dret de... Clar, el problema és que si som part d'Espanya, doncs tenen tot el dret que les escoles catalanes es parli espanyol. Per tant, preferències diferents, solució... El que ens acaba passant és que es prenen decisions que van en contra nostra. Insisteixo, no perquè vulguin anar contra nostra, sinó perquè defensen una cosa que a ells els interessa i a nosaltres no, i nosaltres som minoria. Un altre exemple és això que deia el Tian, les infraestructures. Felip II decideix posar la capital a Madrid, cosa que ja va ser una cosa molt estranya des del punt de vista històric, perquè normalment les grans ciutats en aquella època estaven a la vora de centres de comunicació. En aquells moments els centres de comunicació eren o bé rius o bé al costat del mar, perquè no hi havia ni Facebook, ni carreteres, ni trens. Per tant, l'única manera era el transport a través dels rius o a través del mar. Llavors el Felip II, no se sap ben bé per què, doncs decideix posar la capital, la segona capital més alta d'Europa, està més amunt, Madrid està més amunt que Berna, que és la capital de Suïssa, la segona després d'Andorra, doncs decideix posar-la allà. No hi havia res, només hi havia la cort. Manzanares. Sí, Manzanares no és navegable. Això què vol dir? Doncs que per anar a veure el rei era complicat. I, per tant, Madrid es va desenvolupar sense el que passava a altres grans ciutats europees, sense una classe burgesa que feia negocis, sense la gent de la cultura, de l'art, de la ciència, i, per tant, es va quedar aïllat. Només hi havia buròcrates, funcionaris i gent del govern. Aleshores, un dels seus successors va dir, escolta'm, això del rei aïllat al mig del no-res és una mala idea, el que hem de fer és crear el que s'anomenen els camins rals, els camins reals que van des de Madrid fins als diferents llocs, fins a diferents punts del mar, diferents ciutats importants d'Espanya, i va fer 6 camins rals, 6 camins reals, que corresponen al que avui són les 6 grans carreteres que surten de Madrid, la 1 a la 6, de forma radial. Després de la mateixa forma radial apareixen al segle XIX ja els trens. I els reis deien, escolta'm, nosaltres fem això i ho paguem nosaltres. Qui vulgui fer altres carreteres, que se les pagui. I el mateix van fer amb els trens. Nosaltres fem aquests trens. Qui vulgui fer altres trens, que se'ls pagui. De fet, Catalunya tenia trens, el tren de Mataró, de fet, va ser el primer, però era privat. Això van fer uns empresaris que van dir, escolta, guanyarem calés si fem un tren. L'Estat no va posar el tren de Mataró, va posar els trens radials. Després, al segle XX, van fer autopistes, un altre cop radial. Els catalans també van tenir una autopista, però privada. El que ara és l'AP7, per anar a França, també privada. Però les autopistes públiques, les gratis, entre cometes gratis, les de peatge, les que no es paga peatge, també tot radial. Fins i tot a l'AVE. Mireu, l'AVE sempre tot va a Madrid. No hi ha un AVE Barcelona-Bilbao.
que uneix dos grans centres comercials. Per tant, totes les infraestructures de la història d'Espanya s'han creat amb criteris polítics, perquè el rei pugui parlar amb els súbdits, perquè la gent pugui anar a Madrid. A Madrid no era un gran centre empresarial, no hi havia empreses, no hi havia cultura, no hi havia ciència, a diferència de les altres grans ciutats d'Europa. Per això Espanya es va anar quedant endarrerida, perquè no es va promocionar tots aquests canvis intel·lectuals que va haver-hi al llarg dels segles. Doncs bé, tot això és una cosa que a Espanya els interessa, és el seu mètode, fins i tot es donen els avions. Perquè, a diferència del que passa a altres països en què cada aeroport és independent, a Espanya els aeroports són de l'Estat, els gestiona una empresa pública que es diu AENA i els gestiona amb criteris empresarials, perdona, amb criteris polítics. És a dir, tothom ha d'anar a Madrid, fixa't, totes les línies aèries, totes han de passar per Madrid i, per exemple, si nosaltres volem anar a Bilbao tenim problemes. Si volem anar a Sant Sebastián, escolta, hi ha un vol al dia per anar a Sant Sebastián, és complicadíssim. Com pot ser tan complicat que unir dues àrees econòmiques? Si tu haguessis fet les infraestructures amb criteris econòmics, no t'haguessin sortit les infraestructures que hi ha a Espanya. Allà van fer uns altres criteris. Legítim, però no és el que ens interessa. Si nosaltres volem tenir infraestructures bones, doncs això no ens interessa. Però, mentre siguem part d'Espanya, escolta'm, m'agradaran ells perquè són majoria, 84% dels vots cada vegada, escolta'm, i fem l'AVE aquest primer. Escolta'm, i el de Catalunya? No, Catalunya ja vindrà d'aquí 20 anys. De moment fem aquest. Per què? Doncs perquè tenim majoria. I això, diguem, és una de les coses que vaig repetint al llarg del llibre. Fixeu-vos que això ho fan així i no és perquè siguin dolents, sinó perquè són diferents, tenen preferències diferents. Si ho féssim nosaltres, ho faríem diferent. Els criteris serien diferents. Amb tot això que expliques, sembla que, esclar, la resposta a la pregunta és l'hora dels adéus, acaba sent sí, no? Això és l'última frase. Obre el llibre, l'última frase. A veure. L'última frase. Quina és l'última frase? Ha arribat l'hora dels adéus. La resposta és l'última frase. Però llavors, per tant, no es pot contestar que no és l'hora dels adéus llegint aquest llibre? Bueno, tu agafes aquests criteris i, com ja he dit abans, escolta'm, tu dius els beneficis, els costos, etc., surten d'aquesta manera, però jo segueixo pensant que jo m'estimo molt a Espanya, vull que els meus fills segueixin tenint un carnet d'identitat espanyol. Això són criteris absolutament raonables. La gent pot voler això. I, escolta'm, doncs sí. El que sí que jo dic és que des del punt de vista econòmic, diguem, no serà el paradís, ja ho he dit abans, i ho torno a repetir, la independència no té per què ser el paradís. Si fem les coses malament, ens anirà malament. Si fem les coses com Portugal, ens anirà com Portugal. I Portugal, insisteixo, és més pobre que Espanya. Però el que sí és que ens dona l'oportunitat, és una oportunitat per prendre les nostres pròpies decisions amb els nostres propis criteris. Que ho podem fer malament, sí, però és l'oportunitat de fer-ho bé, una oportunitat que dins d'Espanya no tenim, perquè som minoria. Dins d'Espanya no podem fer res d'això. Deixa'm complicar-t'ho encara una mica més. O sigui, es pot escriure un llibre, un altre economista pot escriure un llibre igual que aquest, amb unes dades i tal, demostrant que no és l'hora dels adéus? O portant a la conclusió que no és l'hora dels adéus? Sí, cadascú pot escriure el llibre que vulgui. Ho dic perquè això a vegades, com que els economistes dius, que els economistes feu els números com voleu. Es pot dir, és que clar, facin els números com vols aquí, Xavier. Tothom, tu fas anar els números com no vols? No, esclar, però vull dir que hi ha... No, ho dic en el sentit que molta gent dirà, clar, home, és que el Xavier ja sabem el que pensa, llavors, per tant, ha posat les xifres que li sembla que portaran a aquesta conclusió. Pregunto. Sí, si algú pensa que està malament, que les repliqui. Jo, per exemple, aquí va venir el senyor Borrell i ens va explicar el del dèficit, jo vaig replicar. Estic esperant la seva resposta, però jo vaig replicar perquè jo crec que s'ha de tenir en compte el que ens han carregat a la Visa. Recordeu el debat, Ell deia que el que està carregat a la nostra Visa no compta. Jo dic, escolta'm, la Visa s'ha de pagar i, per tant, és com si ho haguéssim pagat. Tant se val si pagues amb efectiu o amb Visa. La Visa compta com si fos pagaments, punt i final. Estic esperant la resposta que em diguin que no. És a dir, debats n'hi pot haver, i òbviament pot haver-hi gent que escrigui altres llibres. De fet, n'hi ha molts d'altres llibres. Però el que jo no puc fer és escriure el meu llibre amb el punt de vista d'un altre. Tu escrius el teu punt de vista, tu fas anar els números com tu creus que s'han de fer, i jo ho faig tal com jo crec que s'ha de fer. I a qualsevol persona que vulgui debatre, estic obert a debatre. Ja saps que jo, de fet, jo volia debatre amb el Borrell en aquest programa i ell es va negar. Jo estic perfectament obert a debatre amb qui sigui.
Doncs ja ho sabeu, aquest és el llibre del Xavier Sala Martín, és l'hora dels adeus, avui el presenta a 7:15 a l'Escola Súnion de Barcelona. Però és que tenim una actualitat, Xavier, que també ens demana comentari, que volem avui plantejar-te, perquè ens hem quedat tots una mica parats de veure com el president del Banc Central Europeu rebaixa encara més el tipus d'interès, que estava baixíssim, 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 i ara estem ja al 0,05. Això és bo per Europa, no és bo per Europa, és bo o no és bo per nosaltres? Ara ens ho explicaràs, però per arribar a aquesta explicació, abans haurem d'analitzar com estem en aquest moment. Aquesta crisi que sembla que està passant, passa o no passa? Aquelles gràfiques que veiem a vegades de com hem anat pujant i baixant, en quin punt estan? Doncs ens ho explicarà de seguida el Xavier Sala Martín. Després d'aquesta pausa, no us n'adonareu i tornarem a seguir.